cançó és per als més xicotes de la casa. Jo la utilitzo, me la vaig inventar fa uns anys i la utilitzo amb una campana de botó per anar passant per cada xiquet i cada vegada fa sonar la campana. Com estem a casa i no tenim campanes, el que farem servir serà una copa, evidentment sempre amb l'ajuda d'un adult, i la copa farà de campana, val? Si li peguem fort, no fa falta ni amb una cullera ni res amb la mà. Normalment heu de provar si la copa sona bé o no sona, val? Esta sona bastant bé. I la cançó fa així. Sona la campana, sona així. Sona la campana, sona així. Sona la campana, sona així. Sona la campana i se'n va a dormir. Amb aquesta activitat el que podeu fer és utilitzar diferents velocitats. Per exemple, fer-ho molt ràpid. Sona la campana, sona així. Sona la campana, sona així. Sona la campana, sona així. Sona la campana i se'n va a dormir.